Volen aturar-ho tot per denunciar l'augment del feixisme i del masclisme i tenen molts altres motius. Fins al dia que no ens sentim lliures i segures per viure com vulguem, doncs no podem aturar la nostra lluita. Tenim molts motius. La manada és un motiu, Vox és un motiu, els múltiples casos de dones que són assassinades. A les 12, una altra concentració convocada pels sindicats i per la plataforma feminista gironina s'ha concentrat davant del supermercat Dia per reclamar drets laborals. Un expedient de regulació fa perillar el lloc de treball a més de 2.000 persones a l'Estat. El 90% o més són dones, les que perdran el lloc de treball. Per tant, una de les reivindicacions més importants és tenir una feina de qualitat estable que ens permeti a les dones, en igualtat de condicions que els homes, poder-nos emancipar i desenvolupar el nostre projecte personal. Dones exigint el dret de poder estar segures i lliures. No som dones solament per cuinar, per casa. No, som les persones farem moltes coses i per això som aquí. La manifestació ha acabat a la plaça del Vi, on més de 1.500 persones, moltes estudiants de la universitat, han condemnat la desigualtat i la discriminació i han reclamat un sistema educatiu igualitari.